En aquest vídeo veurem com transformar aquest model entitat-relació en model relacional. Primer anem a veure les entitats que hi ha, com sabeu, se transformaran en taules, majorment. Val? Llavors tenim les entitats usuari, vídeo i gènere que es convertiran en taules. I també tenim l'entitat sèrie que també es convertirà en una taula. Després tenim les entitats episodi i pel·lícula que formen part d'una jerarquia que penja de vídeo. En aquest cas, podríem escollir tres opcions de transformació. Jo el que he escollit és transformar les tres entitats en tres taules, ja que hi ha una entitat que depèn d'episodi, per tant, crec que té sentit una taula pròpia per l'entitat episodi i també pel fet de que tenen diferents atributs que li donen importància a l'entitat en si i crec que és important que se mantengui aquestes entitats com a taules pròpiament per guardar relació amb el model original. D'acord, anem a crear cadascuna de les taules que formaran aquest model entitat-relació a model relacional, que són 6 taules. Començarem per usuari, vídeo i gènere. La jerarquia prendrà com a clau primària l'identificadora de vídeo, ja que la relació se transformarà en relació 1-1. Un vídeo és un episodi és un vídeo i un vídeo pot ser un episodi o pot ser una pel·lícula. Val? Llavors, aquesta clau primària serà ID vídeo, que a part de ser clau primària també serà clau aliena que fa referència a vídeo ID. Abans de relacions UN, només hi ha una relació UN, que seria entre sèrie i episodi, i com sabeu, la transformació d'una relació UN és mitjançant la propagació de la clau, que va des de la part UU cap a la part UN. Per tant, la SID de la sèrie se propagarà cap a episodi. I ara ens queda transformar les dues relacions NM. Una està entre vídeo i gènere. Hi haurà, bé, com sabeu, les relacions NM es transformen sempre en taules intermitges. En aquest cas, un gènere pot estar relacionat amb N vídeos i un vídeo pot estar relacionat amb N gèneres. Per tant, posarem aquesta taula intermitja com vídeo pertany gènere. Agafarà les dues claus de les dues taules, i de vídeo i de gènere. I en aquest cas no hi ha més columnes. I després tenim una taula intermitja entre usuari i vídeo que li direm usuari veu vídeo. Agafarà les claus primàries de les dues taules. I, a més, té un atribut més, que és data i hora. Uh,
Aquesta taula, la clau primària, està formada per ID usuari i ID vídeo, però en aquest cas en concret podria passar que un usuari veu el mateix vídeo en dates i hores diferents. Per tant, no ens serveix com a clau primària la unió d'ID usuari i ID vídeo, perquè podria haver repeticions. Llavors, hauríem d'agafar com a tercer camp part de la clau primària, data i hora, o podríem afegir una clau nova, identificador, que fos única. En aquest cas, jo el que faré serà que inclouré data i hora com a part de la clau primària. I així quedaria el nostre model relacional. L'únic que me faltaria per incloure serien les polítiques d'eliminació i actualització de cadascuna de les claus alienes. En aquest cas, jo escolliria que, pel cas d'eliminació, li posaria una política de restrict, no deixi eliminar si hi ha registres relacionals. En cas d'actualitzacions a les taules, jo el que posaria seria una actualització en cascada, és a dir, que si modifica una de les claus primàries a una taula, la modificació sigui extensiva en cascada en els registres relacionats amb aquell canvi. I això seria tot. Moltes gràcies.